Escric per viure, o bé al revés, tal volta, visc per escriure. Ara que estimo tant la solitud i estic malalt, i sovint m'entendreixo fins a plorar. Pels ulls conec, i estimo, i crec, i sé, i puc sentir, i tocar, i escriure, i créixer fins a l'altura màgica del gest, i la pluja segueix. M'agradaria saber que plou per tu també, i la pluja ens uneix com abans, altra vegada. El verd proclama vida i esperança, i jo visc, i és vivint que puc pensar-te, i fer-te créixer en mi fins que el silenci m'engoleixi com t'ha engolit per sempre.